El Gran Teatre es vestia de gala per acollir l'acte que obri la Setmana Santa alzirenya de 2011, el Pregó. Enguany este va córrer a càrrec de la periodista de televisió espanyola María Ángeles Fernández Muñoz. Amb el so característic de la Setmana Santa alzirenya arribaven al Gran Teatre l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, el regidor de Festes, Rafael Fita, el president de la Junta de Germandats i Confraries, Vicente Fàbregues, i la pregonera, María Ángeles Fernández. La resta de la corporació municipal també els acompanyava. L'acte s'iniciava amb la presentació d'Alejandro Puigvert, periodista. Apareixia a l'escenari, però la seva presència era virtual, fet que trencava amb les presentacions d'altres anys. El conductor donava pas a un audiovisual que servia per presentar-li a María Ángeles Fernández la ciutat d'Alzira. Alzira era un lloc bo i notable, dels millors que hi havien en el Regne de València. Amb la definició del rei Jaume I s'encetava el viatge per la ciutat, un recorregut pels escenaris naturals com la Murta i la Casella, també per la vila per així conèixer la història i els seus edificis emblemàtics, i com no podien faltar el vídeo de presentació, els casalicis, el pont de ferro o el santuari de la Verge del Lluc. Arribava el moment de presentar les festes i celebracions d'Alzira i era així quan es recordava l'importància de la Setmana Santa alzirenya, on hi participen més de 7.000 persones, 18 germandats i confraries la conformen amb els seus 25 passos processionals. Després del viatge per la ciutat d'Alzira, el conductor de l'acte feia la seva presència al Gran Teatre per continuar amb l'acte del pregó i donava pas a l'actuació musical. Enguany està arriba de la mà de l'obra social La Camp, agrupacions corales Camp, avalats per importants guardons, delectava el públic amb la seva actuació. A continuació es demanava la presència de l'escenari de la pregonera de 2011, María Ángeles Fernández. Al seu discurs, la periodista va mencionar cadascuna de les estacions de la Passió de Jesucrist, representada en els passos de les confraries alzirenyes. Quienes en un momento de la historia tuvieron la mejor noticia que contar, se la anunciaron solo a unas mujeres, que al rayar el alba fueron al sepulcro donde Jesús había sido enterrado, con los aromas preparados para embalsamarle. Encontraron la tumba vacía, y un ángel del Señor les dijo: ¿por qué buscáis entre los muertos al que vive? No está aquí, ha resucitado. ¡Qué gran noticia! Quizá quien primero comprendió aquello fue su madre, tal vez aún con el dolor, pero albergando como siempre todas las cosas de Jesús en su corazón. No va oblidar tampoc la periodista parlar de les peculiaritats de la Setmana Santa alzirenya, de les característiques que la fan ser diferent. En la actualidad son más de 7.000 cofrades los que acompañan en los pasos de las cofradías de la ciudad, gracias al esfuerzo de los alzireños por celebrar la Semana Santa tal y como la conocemos ahora y hacer de ella una fiesta de interés turístico nacional. Les felicito a todos por ello. Unas cofradías que antes, como ahora, estaban formadas por personas de hondas raíces cristianas, hombres y mujeres que ponen a Jesús en el centro de sus vidas. Després d'escoltar el pregó es lliuraven els premis del concurs nacional de cartells de la Setmana Santa d'Alzira. L'import íntegre del primer premi ha anat per a una causa solidària, per a la xiqueta Olaia Moscardó, afectada per sepsis menincològica. A continuació es presentava a la ciutadania els clavaris majors de la Setmana Santa de 2011, María Jesús Benavent i Ernesto Montalvá. Es un inmenso honor participar como clavarios mayores este año 2011 en todos los actos programados por las hermandades y cofradías, para honrar a aquel que nos dio la salvación al mundo. María Jesús, como yo, esperamos estar a la altura de las circunstancias y deseamos como alzireños que nuestra Semana Santa, por su buen hacer, sea pronto declarada de interés turístico internacional. Alzireños, amigos todos, os deseamos con todo nuestro cariño y amor todo lo mejor en estos días de nuestra Semana Santa y una feliz Pascua de Resurrección. Buenas noches. Coincidint amb les paraules d'Ernesto Montalvá, el president de la Junta de Germandats i Confraries, destacava al seu discurs el repte de que la Setmana Santa alzirenya siga declarada festa d'interès turístic internacional. Gracias al esfuerzo de nuestros predecesores, contamos con la declaración de nuestra fiesta como de interés turístico nacional, desde hace 23 años. Nuestro compromiso ha de ser el de mantenerlo, pero también, con esfuerzo y trabajo, emprender el largo y arduo camino que nos lleve a conseguir el título de internacional.
També va intervenir a l'acte el consiliari de la Junta, Antonio Blasco, qui va recordar la fe i solemnitat de la festivitat. L'acte arribava a la seva fi amb les paraules de l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas. En nombre de la Corporación Municipal, agradezco muy sinceramente a las cofradías y hermandades la maravillosa imagen que también proyectan Alzira al exterior y, por supuesto, como no, alcireños y visitantes por su presencia siempre multitudinaria a cualquier hora y en cualquier lugar de la ciudad durante la Semana Santa. L'acte del pregó donava així pas a la Setmana Santa alzirenya, que la nit anterior ja s'anunciava amb el primer Via Crucis i la coneguda Nit de les Miradetes.